jo només demano, imploro, fins i tot, que aquesta cautelar que hem demanat i ens han donat no ens acabi afectant encara més, sobretot en matèria esportiva. Crec que tothom té més o menys clar que aquesta cautelar no implicarà que tard o d'hora haguem de complir els 3 partits de sanció que queden. Molt bé, hem vist el partit contra el Sestao, molt bé. Veurem el Tarazona, molt bé també, fantàstic. I veurem el Sanse i el Promeses i el Celta Fortuna. Estupendo, que diria aquell. Però és que en roda de premsa els responsables del club anunciaven que això podria anar per llarg, sense una data concreta. I aquí és on arriba la meva petició. Només espero que per una d'aquelles casualitats de la vida el jutge no dicti la seva sentència definitiva al mes d'abril. Que aleshores no digui al jutge, vostè no té raó i ha de complir els 3 partits de sanció. I que la sanció que queda, els 3 partits, s'hagin de complir, per exemple, en els 3 últims partits de Lliga al nou estadi. I que esperem que no ens haguem de jugar res que sigui extraordinari a porta tancada. Que no ens estiguem jugant les garrofes en aquell moment, a porta tancada, sense vosaltres. Hauria estat una jugada magistral. Perquè en tot això hi ha una altra cosa molt important. A la justícia esportiva no li fa gens de gràcia que vagis a la justícia ordinària. Gens. Una situació que ja vam viure en el seu dia a principis de la dècada dels 2000. Jo sóc el primer que penso que ens hem de defensar sempre en cas de veure una injustícia o en cas que et pugui ser útil. Però hi ha coses que semblen clares llegint els documents. Hi ha decisions, actituds i posades en escena que em costen molt d'entendre. Espero que tot plegat no ho tornem a pagar, perquè rebreu vosaltres, els aficionats, per partida doble, per un fet que no teniu res a veure. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Hola, Carles, què tal? Amb tu de futbol, però. Després ja et preguntaré per això. Però amb tu de futbol. Escolta'm, 2 partits, 2 empats. Ja saps del meu famós resultadisme. Sí. El primer que t'he de dir és 2 partits, 2 empats, 2 partits al nou estadi, 2 empats. Què? Bueno, aviat per treure conclusions, però és evident que no és un bon començament. Tenint en compte el que em preguntes la setmana passada, és bona la possibilitat de jugar 2 partits a casa a començament de Lliga? Doncs hauria de ser bona, no? De provar-te davant del teu públic, d'intentar aprofitar que jugant a casa, en teoria, doncs pots tenir més possibilitats de treure els partits endavant, i el Nàstic no ha estat capaç en aquests 2 partits de treure una victòria. I llavors ja comentaven que sabíem que era molt difícil començar com la temporada anterior, de guanyar-ho pràcticament tot al principi, i aquesta temporada toca de forma diferent. Veurem si l'equip està tranquil, la gent i l'entorn està tranquil, i comencem a pensar ja en el següent partit fora de casa. Però sí que és cert que hi ha alguns inputs de l'equip que generen molts dubtes en la línia que vam comentar al començament de Lliga, no? És a dir, aquest control de les zones més important on es defineix el futbol, que són les àrees, genera dubtes, no? No tant a nivell atacant, perquè ha fet el més difícil fins ara. És a dir, sempre hem dit, en aquesta categoria, en qualsevol categoria, sí, és sempre important posar-te per davant. En aquesta categoria, inclús més, perquè hi ha molta igualtat, els partits són molt tancats, si aconsegueixes posar-te per davant, tens una gran part de la feina feta. El Nàstic ho ha fet dues vegades a casa. S'ha posat per davant. Aquesta és la bona notícia. Clar, aquesta és la bona. És a dir, que a nivell ofensiu, potser, segueixo tenint dubtes a nivell de finalització, de qui farà els gols, però ha aconseguit fer el més difícil, no? Generar les opcions per posar-te per davant a casa, davant d'un equip que, en teoria, doncs, ve a treure un resultat i que, en principi, un empat per ells és bo. Llavors, t'has posat per davant i el problema aquí radica en el que hem vist fins ara, no? Que les dues vegades estan empatat, que no has estat capaç de consolidar aquest avantatge i que, fins i tot, per exemple, en aquest últim partit, en una jugada d'estratègia t'han fet el gol. I la jugada, més o menys, i el remat va ser més o menys per la mateixa zona que en el primer partit de Lliga, més o menys, eh? Sí, és a dir, però
que s'assembli la jugada o que sigui la mateixa zona, jo crec que no és el preocupant. El preocupant és que estaves per davant, que no has estat capaç i que no has estat capaç de fer valer aquest avantatge, no? Inclús en una jugada d'estratègia, que són les jugades també que has de dominar a nivell ofensiu o defensiu. Això em preocupa de forma important, perquè vam parlar d'això, s'adaptava l'equip, que necessitaven saber... No dèiem que no tindríem aquesta contundència defensiva o aquesta seguretat, sinó que s'havia de provar, s'havia de tastar. Doncs el que hem vist fins ara segueix generant, no?, aquests dubtes. La temporada passada, quan vam començar, des del primer partit de Lliga vam veure que això era cabdal. De fet, els primers partits de Lliga vam guanyar en jugades d'estratègia també ofensiva i vam controlar les defensives. Llavors, tot això diem que, no ho diem nosaltres, ho diu el mateix cos tècnic, la gent que coneix aquesta categoria, que aquestes circumstàncies, aquests detalls són els que defineixen els equips que estan a dalt i els que no. Jo crec que el Nàstic ha de controlar això, començar a treballar amb això i fer-se fort en això. Veurem si té les eines, si aquests jugadors que han vingut s'aconseguissin complementar, sobretot en el que hem dit, no?, en el centre, en l'eix de la defensa, per controlar tot això, perquè si tu en aquest moment, després de posar-te l'avantatge als dos partits, ja haguessis estat fort en aquest sentit, doncs estaríem potser parlant, igual no de 6, però 4 punts, que seria un bon bagatge. Sí, seria boníssim. Escolta'm, Toni, per buscar també un altre costat positiu, la sensació que la primera meitat l'equip millora respecte al que vam veure la setmana passada, que crea ocasions, de fet té ocasions per marcar i no ho aconsegueix. Aquest és un altre pas important, és anar creixent a poc a poc, que sí que t'agradaria créixer amb victòria, però la primera... Clar, hi haurà gent dir, sí, però la segona... Però el pas endavant de la primera també és molt important. Sí, perquè tindràs molts partits. Al final, tu seràs un... En principi hauries de ser un equip que quan vinguin la resta d'equips al nou estadi, doncs venen amb respecte, perquè ja vas fer la temporada que vas fer la temporada passada, amb aquest cos tècnic, pràcticament el mateix equip, doncs ets una mica referència de sortida. Llavors, molts equips vindran aquí a intentar treure alguna cosa positiu, a tancar-se, a que siguis tot el que proposis, i aquest equip veurem si és capaç de generar futbol al centre del camp, de generar ocasions, sempre el que hem dit, no?, de generar opcions perquè els davanters acabin anotant. Aquest és un dels principals dubtes. Quan l'equip contrari et deixa la iniciativa, si tu tens aquesta capacitat, aquesta creativitat i aquesta possibilitat de crear ocasions i de generar futbol ofensiu. Crec que ahir vam veure la primera part un pas endavant en aquest sentit, és a dir, que l'equip va generar aquestes ocasions, va tenir per fora la velocitat de Narro, la presència dels dos davanters, però al final no vas convertir, però en principi... No vas marcar, que aquest és l'altre, que és la lectura negativa de la lectura positiva. Sí, però sempre jo interpreto que és un pas endavant. Perquè crees ocasions. Sí, al final les has de crear. Si no les crees, és impossible. Si les crees, ahir no vas estar encertat, un altre partit les encertaràs. L'important és generar-les, és a dir, tenir la possibilitat de tenir velocitat per fora del treball dels dos davanters, d'entrecampistes que s'incorporin, que hem dit, vam comentar l'altre dia, tenim dos jugadors a dalt que tenim aquest dubte de si seran capaços de ser referència a nivell anotador. Clar, han de sumar els de fora, han de sumar els del centre del camp, ahir vam veure Gorostidi anotant, crec que això és important, i s'ha de generar perquè aquests futbolistes puguin tenir opcions d'anotar. Ahir es va generar la primera part, sobretot, no tant a la segona, l'equip va baixar en aquest sentit, però l'evolució en aquest sentit és positiva, tot i que segueix generant dubtes que quan l'equip contrari te deixi la iniciativa, que jo crec que aquí a casa, sobretot, ho veurem molt sovint, doncs que siguis capaç de generar aquestes opcions. Sí, perquè a més els dos gols que ha fet el Nàstic són dos golaços. El primer de Jaume Jardí des del mig del camp, que en paurem molt pocs, i el de Gorostidi també des de la frontal de l'àrea, que està molt bé. A mi sempre m'ha agradat també l'Álvaro Herrera, el company, l'estimant company Álvaro Herrera, sempre diu, s'ha de xutar més des de fora de l'àrea. I va fer un golaç Gorostidi, realment va estar espectacular el gol. Sí, els dos gols són... Golaços. De fet, el del primer partit no va ser ni una ocasió, perquè és una genialitat de Jaume Jardí. I el d'ahir, el que hem dit, no?, s'han d'incorporar jugadors al centre del camp i han de saber que han de sumar gols, perquè no tens un o dos jugadors que t'assegurin aquests 12-15 gols. Llavors, ho hem dit, no? Fins ara ni Antoni ni Pablo han anotat. La tasca la fan, la feina la fan, i potser són aquests jugadors de fora, jugadors al centre del camp, els que han d'aprofitar
aquesta feina i aquestes característiques dels dos davanters. Mm. Doni, repetir 11 inicial et diu alguna cosa? Perquè el Nàstic va repetir el mateix 11 inicial. No, em diu que l'entrenador vol consolidar ja de sortida un 11 definit. És a dir, que sempre hem dit les certeses, no? És a dir, jo crec que el Dani Vidal o el cos tècnic vol tenir una certesa de que ell, ja de bon començament, vol tenir una base, una estructura de l'equip. L'any passat va costar una mica més. Sí. Pot ser una bona notícia o una dolenta. Sí, és a dir, depèn com ho vegis. És a dir, el més clar, el missatge més clar de l'entrenador és que vol consolidar un 11. Vale? És a dir, que vol, sí, que val. Allò de... Li agrada tenir un 11 de referència, uns jugadors que siguin fixes a la defensa, centrar el camp... I jo crec que els dos davanters, si no passa res estrany, hauran de tenir molta continuïtat. A partir d'aquí, l'altra opció és que potser tens una plantilla menys competitiva a nivell global, hi ha posicions que no hi ha tanta competència, i l'entrenador, per l'entrenador són faves comptades en aquest sentit, no? Llavors, veurem si és una cosa o l'altra. Veurem si de cara al partit de fora potser busca d'altres coses. Ah, està bé això. Veurem també si s'han incorporat algun jugador, ha marxat... És a dir, fins ara hem vist el que proposa a casa i que vol consolidar aquests 11. I que podríem interpretar. És que potser no ho té massa clar i això no és tan bo. Sí, és veritat. És més important o seria més millor que te generessin dubtes als jugadors perquè dius, hòstia, poso aquest i m'adona un... I aquest m'adona l'altre i no sé qui posar. De fet, això ens va passar l'any passat, sobretot a la segona volta, que dèiem, ostres, jo no sé, els quatre de dalt no sé com els posaria. Llavors, per mi és bona notícia, això, que estiguis dubtant. Si són sempre els mateixos i no tens... És pràcticament perquè mires a la dreta, a la banqueta, i dius, bueno, i aquí poso, no? I no sé, jo veurem quina és l'evolució en aquest sentit, no? si segueix mantenint el mateix 11 o molt semblant, però jo crec que ell vol consolidar un 11 reconeixible, no? A partir d'aquí, doncs jo crec que fora de casa veurem si hi ha algun canvi. No, hem vist dos partits a casa, veurem si té una intenció de que l'equip jugui igual a fora de casa, que és algo que vam veure la temporada passada, i si això implica alguna variació tàctica o de presència a l'11 d'alguns jugadors. Perquè, Toni, el fet d'empatar dos partits seguits a casa t'obliga a coses o no? T'obliga a dir, ostres, és que ara fora de casa com a mínim has de puntuar. Hem dit que... Sé que és jornada 3 i trobo una barbaritat la meva pregunta, ja ho dic d'arrencada, o sigui, ho dic d'arrencada, però no ho sé, és per... Sí, bueno, és que els començaments són sempre importants, i si ja no te col·loques des del principi, després vas una mica remolc, no? I això sempre és complicat en aquesta categoria. Jo sempre he dit, per mi la regularitat és el més important. Correcte. Però clar, ja quan comences sempre tens una pressió, sempre... malgrat que no volem agafar la referència, tens la temporada passada i llavors dius, clar, si comencem d'una forma molt, molt diferent, veurem si l'equip té aquest creixement. Jo crec que sempre hem dit, no?, s'ha de mantenir la confiança en la tasca que fas, en la feina del dia a dia, en què l'equip ha de progressar, però sí, és cert que, clar, ja estàs pensant al següent partit, en 4 punts estaries pensant, bueno... Sí, i tant, estaries tranquil·líssim. Estem molt bé. Tant. En 2 punts, doncs, van avançant les jornades i si no comences o no trobes la primera victòria, poden entrar ja de principi els nervis i els dubtes. Jo crec que no hauria de ser així, però això és futbol i el que has fet abans no compta. Aquest és un nou equip, tot i que sigui molt semblant i que vulgui el mateix, que sigui el mateix cos tècnic i que tots confien que tingui una evolució com la que va tenir la temporada passada, però és un equip nou i al final sempre l'analitzarem i l'avaluarem en funció del que faci diumenge a diumenge. Fins ara hem vist que ha mostrat coses bones, ha mostrat també algunes debilitats i les ha patit l'equip en 2 empats i veurem si evoluciona en positiu, que és el que esperem. Recordem que juguem diumenge al camp de la Morevieta, diumenge a les 4 de la tarda al camp de la Morevieta, que tampoc no ha començat la temporada d'una manera plàcida i còmoda, vull dir que també està en una situació com més o menys la del Nàstic, per dir-ho d'alguna manera, i que clar, també jugant a casa suposo que intentarà guanyar el partit. Escolta'm, Toni, la setmana passada mostraves dubtes sobre la capacitat col·legiadora d'aquest equip. Biel Vicens i Àlex Jiménez et canvien aquesta visió, que són els dos últims fitxatges?
Bueno, jo crec que són... Aviam, Bielvicens és un jugador pel centre del camp. Sí, jo crec que en aquest sentit... Potser seria aquest enllaç que tu demanaves també l'altre dia o no? Veurem, veurem. Jo crec que... No tant. En clau Barça, jo crec que més un jugador a nivell posicional, no? És difícil pensar sempre... Què sentim, no? Quan parlem de jugadors del Barça, que s'han criat al Barça i que són jugadors al centre del camp. Doncs que tinguin aquesta intenció d'incorporar-se a segona línia, que arriben a l'àrea. Per què? Perquè normalment el joc del Barça és molt posicional. Llavors, si Bielvicens és un jugador que s'ha criat a la cantera del Barça, doncs serà un jugador de tenir la pilota, línies de passada, tal. Veurem, no el conec tant per dir-te si és, pot jugar com a interior i donar aquest pas, però sempre se li demana això, que facin un pas endavant incorporant-se. Per què? Perquè el futbol del Barça és molt de posició. I llavors aquí, en un equip amb una idea totalment diferent, necessites que si és d'aquestes característiques, que sigui un jugador que doni un pas endavant i jugui entre línies o arribant. Val, llavors, jo penso que Bielvicens és més un jugador de centre del camp posicional, perquè t'estan dient també que es pot jugar a banda dreta, com a lateral, també ens han dit això, i crec que com a perfil diferent, si el poses a la dreta, en aquest perfil que s'ha vist molt en les últimes temporades d'un lateral que ve al centre del camp a crear superioritat, pot ser un bon perfil en aquest sentit. No sé si m'entens, és a dir, un lateral que te doni superioritat al centre del camp. Val. Allò de Kimmich quan jugava a Guardiola, és a dir, és algo molt... Vale? És a dir, Cancelo quan jugava al Manchester City, que el ficaven al centre del camp des del lateral. Jo no sé si aquesta variant la provarà Dani Vidal, no sé si la contempla, però ens han parlat que Bielvicens és aquest tipus de jugador, que és un centrecampista que pot una mica com a caçador, que ara està jugant a Barça, que la temporada passada va jugar al lateral dret, però no per jugar de lateral, sinó quan tinguis la pilota per tenir un home més per dins. Jo intueixo que això ho veig difícil, vale? Però això ens han explicat. A partir d'aquí... Per jo entendre-ho, eh? Sí. Per jo entendre-ho, eh? O sigui, jugant de Pol Domingo, sí, però no fent de Pol Domingo. No fent de Pol Domingo, fent d'un centrecampista més. Vale. És a dir, per tenir una versió una mica més ofensiva, tenir més pilota, és a dir, que un jugador des del lateral més... dret se fiqui al centre del camp i te doni una opció més per dintre. I... Però clar, en un joc tan directe, en un model de joc com clar. Aquest... Intueixo que a Dani Vidal no sé si optarà per això. Val, anava a dir, perquè com s'encaixa això amb Òscar Sanz, amb Montalvo, bueno, amb Gorostidi... Per tenir un home més des del lateral dret, val. Que no hagis de treure un dels centrecampistes perquè entri Bielvicens, sinó que te'n faci. Val. Jo, veurem... Que difícil és el futbol. No, veurem al llarg de la temporada si tenim aquesta opció. O si és un jugador, el visualitza com un centrecampista i ja està. Ja està, val. A partir d'aquí, Àlex, sí. Bueno, un jugador jove del Villarreal que sempre fitxa talent, un jugador que té una bona formació perquè el Villarreal és espectacular com treballen, la planificació que fan amb els jugadors joves, les sessions, que tinguin creixement, i clar, sempre és una incògnita. Un jugador d'aquestes característiques, la temporada passant sembla que va estar al Baleares. No, al Sestao. Sestao. És a dir, en aquesta categoria no va... Sí, aquesta... no va tenir comptat. És a dir, no, és un incògnit. No va fer gol. Veurem si és un jugador jove que creix, que apareix al llarg de la temporada, com va aparèixer a l'Angodoy a final de temporada, que vam dir que va fer gols a partir del maig. Sí. I bueno, però jo crec que és difícil pensar que aquest jugador sigui la referència. Per què? Primer perquè tindrà difícil entrar. Jo crec que Antoñito i Pablo són com molt fixos. Antoñito, diem Antoñito i és Antoñito. No, si a mi em passa el mateix, dic Antoñito, li canviarem el nom. Antoñito i Pablo són molt fixes. Llavors, tindrà opcions, sí. Al final, un davanter sempre té opcions de jugar 20 minuts, mitja horeta, quart d'hora. Però, clar, és difícil en aquesta situació sempre ser decisiu i tenir opcions de gol. Veurem, però segueixo mantenint, no? És a dir, que jo crec que, a no ser que aparegui, que aquest jugador sigui una aparició... d'allò que rompeixi, que trenqui la porta o que la tiri a baix i comenci a fer gols, doncs jo crec que ho tindrà difícil per ser un jugador decisiu en aquest equip, per tindre minuts i per fer gols. Llavors segueixo tenint aquest dubte. Me falta un davanter que tu diguis, aquest davanter té això, és a dir, té un bagatge, té una història perquè tu diguis, està competint al mateix nivell. Jo crec que aquest jugador que s'acaba d'incorporar és un complement. Veurem si creix o no creix, però de sortida no competeix al mateix nivell amb Antoñini i Pablo, que semblen els dos davanters fixos. A partir d'aquí, doncs jo crec que em falta una mica en aquesta parella que pugui haver un tercer que tu diguis, tiro Antoñini a banda esquerra, tiro Antoñini a banda dreta, fico una mica Pablo una mica més darrere quan vull i tinc un davanter que és més referència i més de rematada. Clar, això... Veurem si aquest noi ho fa, Àlex, fa aquest paper o no, però de moment és una incògnita molt jove per saber
i amb poc bagatge a la categoria per saber si tindrà aquesta, sí, sí, aquesta capacitat. També el Vicenç com Alex Jiménez, molt poc bagatge, clar, i això em fa tancar el cercle. Si tu no tens massa capacitat golejadora, el que és important és deixar la porteria a zero. Clar. Més important, sí que. Més important, clar, vull dir que si fas un gol el deixis a zero, o a zero i cap a casa, o 0-1 i cap a casa, clar. És aquest cercle virtuós que s'ha d'intentar aconseguir per lligar-ho tot plegat. Escolta'm, Toni, de què ha passat en aquestes dues primeres jornades? Mirava la classificació, Leonesa, Tarazona, Promeses i Sants són els equips que han guanyat els dos partits que han jugat. Dos filials, Promeses i Sanse, Tarazona, sorprenent, tot i que jo també... Hem passat, ens va agradar el Tarazona, no? Sí, sí, però... Recordo aquell partit, però... Sí, és veritat, però és aviat, no?, segurament, per sí, fer lectures. De... Perquè no, zero punts, Arenteiro i Zamora. Sí, és que jo crec que és... Sempre ho hem dit, és, sí, aviat, sí, perquè és no saps què ha passat, pot ser circumstancial, pot ser que el rival que has tingut doncs, no, és tan, no és un bon moment per ell, o que t'han vingut de cara tot el començament de Lliga, el partit. Jo crec que és aviat per treure conclusions. És a dir, que sí, segur que, per exemple, Cultural ja estàs veient que han començat bé, sí, en teoria hauria de ser una referència, sí, els filials sempre són incògnites. Jo crec que és evident que en dues jornades poques conclusions poden treure. És a dir, que jo la classificació en aquest sentit no la miro massa. Va. Del tema de la justícia ordinària que diu, escolta'm, pots jugar al teu estadi, no pateixis, algun apunt? No, que jo aquest tema de la justícia i tal no l'acabo de dominar. Tu ets més de futbol. Home, tu ets més de futbol. No, m'agrada tot això, però entenc que ara mateix, clar, si segueix sent la justícia esportiva la que prendran la decisió de si es consolida aquesta sanció de quatre partits, doncs intueixo que sí, que aquest et dona cert respir, sí, però que segueixes estant en la mateixa situació amb el risc que tu plantejaves ara, no? És a dir, que... És una possibilitat, no dic que passi, que passi en el futur. Però aquesta dicotomia, justícia esportiva, justícia ordinària, jo crec que no casa bé. És a dir, a la justícia esportiva normalment no li agrada que vagis a justícia ordinària, o s'ha parlat sempre d'això, i bueno, veurem què passa, però clar, si la justícia, amb les eines fins ara que tens per recórrer aquestes decisions a la justícia esportiva, i aquestes no han canviat res, ni les sancions dels jugadors, ni la sanció del club, res no s'ha mogut, doncs pots intuir que la justícia esportiva seguirà el seu canal, ens sembla, no? I clar, que tu fiquis la justícia ordinària, bueno, distorsiona una mica aquest canal, perquè de moment estàs jugant en públic, cosa que en principi no hauries de poder fer amb aquesta sanció. Però veurem què passa. Jo sóc incapaç en aquest sentit de generar-me una idea, sí, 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 de com pot acabar tot això. Però sí que és cert que, bueno, de moment has parat una mica, has aturat el cop, però sempre dient, anant a una altra via que potser no agrada la justícia esportiva, perquè té el seu camí. I normalment, com hem dit, no sembla que el camí de la justícia ordinària, en tot el que hem vist fins ara, faci que aquests quatre partits no s'acabin acomplint, és a dir, que es rebaixi, perquè no te l'han rebaixat fins ara ni una coma. No, res, zero, al contrari. Clar, veient també els arguments que hem vist dels recursos del Nàstic davant de la justícia esportiva, fa difícil pensar que amb aquests arguments que hem llegit alguna vegada... Això de l'aigua fresca d'estiu. Sí, tot això, doncs, sembla difícil que la justícia esportiva... La justícia ordinària ha fet la seva feina. Sí, segurament. Deixi'm-ho llegir, això. Deixi'm-ho mirar. Clar, és a dir, cautelarment, doncs, que no lesioni un dret de defensar-te. Sí, sí. O de poder, doncs, reduir aquesta sanció. Però això no vol dir que ni que hagin entrat en el tema del recurs que es va fer, sinó que t'han donat la cautelar perquè es pugui revisar això i que no et perjudiqui si realment al final t'han de treure partits. Però sembla que la justícia esportiva va per la seva via, i la seva via sembla que són que el Nàstic haurà d'acabar complint els quatre partits. Això té pinta. Toni, dilluns vinent més, Zamora-Vieta Nàstic, diumenge a les 4 de la tarda, dilluns, com ho veus, per intentar parlar de la primera victòria de la temporada, que també ens agradaria per mirar-nos-ho tot d'una altra manera. També. I a més, t'he parlat d'aquest equip i de sobretot per les característiques que defineixen a l'atac de l'equip, en Antonín i en Pablo. Sí. Veurem si aquest equip fora de casa és un equip
Vale? És a dir, que en Gini i Pablo poden fer una feina molt bona, amb un equip contrari que sí que tingui que donar un pas endavant, que ja juga com a local i que en teoria també ha d'exposar, doncs potser aquesta configuració d'equip per jugar fora de casa està molt bé. És a dir, aquests dos davanters, jugadors que lluiten, que guanyen pilotes, que posen molt difícil l'equip contrari a la defensa que s'exposa, que dona un pas endavant, veurem si és això, si podem veure un nàstic sòlid. Però clar, tot això ha de tenir doncs, una relació amb un equip que tingui aquesta fortalesa defensiva que fins ara no hem vist, no? Perquè t'has posat per davant i no has consolidat. Però a nivell ofensiu potser aquest equip té més possibilitats o està més dissenyat amb aquests dos davanters per posar les coses més difícils en equip contrari, jugant sense aquesta responsabilitat d'haver d'anar tu a buscar el partit i generar tu les opcions. No? Tens un jugador ràpid per fora, tens gol amb Jaume Jardí, tens aquests dos davanters que fan molta feina. Llavors, potser aquest equip estàs més dissenyat, no? O en teoria podria tenir més possibilitats, quan l'equip contrari és el que ha de proposar i tu una mica jugar a la contra. A veure si ens agradarà més el Nàstic fora de casa que no passa al nou estadi. Veurem si passarà. Però al final s'ha de buscar la regularitat. S'ha de buscar aquest equilibri. Perquè molts equips vindran a casa i te proposaran... Bueno, Fes tu, no? Llavors tu has de poder fer i fer coses i generar coses, no? Molt bé. Dilluns vinem més, Toni. Molt bé. Gràcies.